Els treballadors de l'àrea de Medi Ambient de Malla podrien convocar mobilitzacions les pròximes setmanes. Denuncien la manca d'atenció per part dels directius i també dels representants polítics que estan al capdavant de l'empresa municipal. El comitè insisteix que no se'ls informa sobre la situació econòmica de l'ens públic ni els deixen participar en les reunions de la comissió no permanent. A més, asseguren que no es compleix bona part dels punts que recull el conveni col·lectiu. Els treballadors són conscients de la difícil situació per la qual passa Emaya. Això sí, diuen que no volen pagar les conseqüències d'una empresa que està sobredimensionada dels càrrecs contractats pels partits polítics que durant els darrers 15 anys han dirigit l'organisme municipal. Esto es una agencia de colocación y no puede ser una agencia de colocación del partido de turno. Tiene que ser una empresa para dar servicios públicos, no para colocar a los del partido de turno o a los amigos.